I si tu creus que a la teva comunitat hi ha veïns complicats, espera't que et puc explicar un festival d'històries que n'hi ha per llogar-hi cadires. Una comunitat de propietaris que va canviar el pany de la porta del carrer perquè s'havia fet malbé. Es va enviar comunicació entre tothom, es va posar un cartell al vestíbul, però com sempre hi ha el veí despistat que no sap o no se n'adona que s'ha canviat la clau. Una nit que va arribar molt tard, va estar provant amb la seva clau i evidentment no podia obrir, i després va estar picant molta estona al timbre perquè l'obrissin. Per sort, va arribar un altre veí i xerrant li diu: escolta, ningú m'obria, què passa? Però on estaves picant? I estava picant a casa seva. Una altra comunitat on una veïna el que feia cada dia era tirar molles davant de la porta d'entrada de la comunitat fins que un dia hi havia 20 coloms esperant al matí a que els alimentessin. Es va haver de fer una reunió extraordinària per agafar una empresa i treure aquests coloms del vestíbul. Una comunitat on hi havia un veí on el seu pis desprenia una olor totalment insuportable. I li diuen: què estàs fent al teu habitatge? Hi ha aquesta furtor, aquesta pudor que no es pot suportar. I el veí contesta que estava criant larves com si fossin les seves mascotes i que les larves també eren animals com nosaltres i tenien dret a viure. Si no vols que la teva vida sigui com una tragicomèdia i vols una mica de pau a la teva comunitat, contacta amb nosaltres que t'ajudarem.